Molt bones, què tal? Benvingudes a esta tercera classe, no? Tercer vídeo d'estos tutorials per aprendre, no? A conèixer l'entorn de Twitch i l'entorn d'OBS Studio, que és el programa que utilitzarem per fer directes. Per si no em conegueu, jo soc Aitor, IETV, creador de contingut a xarxes socials i també creador del web Poblet. I avui venim en una tercera classe que nomenaria posada en escena, i és que anem a aprendre a crear i manejar-nos en les escenes d'OBS. No tot va en una mateixa escena, és a dir, tu tindràs en els teus directes diferents escenes pensades, ja siga una on se me veig soles a mi, una on se veig a la pantalla de l'ordinador i també se me pot veure a mi, una altra en una imatge estàtica, i així tot el que te puguis imaginar. Una altra, per si de cas fem una entrevista, pots tindre un munt d'escenes. Quantes més escenes tingues, més preparat pot estar el teu directe, perquè si tu no saps ben bé el que has de fer, si de repente comences el directe jugant a un joc i de repente acabes fent una entrevista, doncs està molt bé tindre totes aquestes escenes preparades, i avui anem a familiaritzar-nos en l'entorn d'aquestes escenes. Estem en l'OBS, estem en el programa que utilitzarem, com ja us he dit, per a fer tots els directes, el programa que per excel·lència, no? Que utilitzen els creadors de contingut per a fer directes, d'acord? Lo primer on hem de fixar-nos és així, baix a l'esquerra, on posa escenes. Així és on crearem, diguem, aquestes diferents carpetes, igual que quan tu fas una carpeta de fotos i poses fotos en no sé quin lloc, fotos en Sevilla, fotos en ma casa, fotos en... M'enteneu, no? Doncs així serà el mateix. Així a l'esquerra és on tindrem totes les nostres escenes, i així a la dreta serà l'espai on configurarem cada una d'elles tot el que tinguen en aquestes escenes. Com veieu, li donem clic dret a afegir, i ens deixen totes aquestes opcions que podrem afegir a la nostra escena per a personalitzar cada una d'elles. Vaig a explicar-vos les principals funcions. La primera d'elles, i pot ser més bàsica, és la de captura de pantalla. Amb esta el que aconseguirem és mostrar la nostra pantalla, bàsicament, no? Imagineu que li vam dir, vinga, va, pantalla, li donem el nom que vulguem i la creem. Com veieu així, ens està mostrant la nostra pantalla. Si és que el nostre ordinador tinguera diverses pantalles, doncs així ens deixaria canviar la nostra elecció. Però bé, esta és la nostra, li donem a afegir, i com veieu ja la tenim creada. Recordeu que jo, en este cas, com veieu, la pantalla del portàtil té una resolució de 1366 per 768 i es veu més xicoteta que el total, perquè recordeu-vos que havíem posat de resolució base 1920 per 1080, que és lo estàndard en una pantalla, d'acord? Doncs així el que podem fer és que ens ocupe tot sencer, o dir-li que sols ens ocupe un tros, podem situar-la com vulguem, d'acord? Ara el que hem afegit és mostrar la nostra pantalla, i diré, bueno, però si ara es veu el propi programa, no està creant un bucle, però imaginem que nosaltres m'on anem, ara li donarem a iniciar gravació i minimitzarem. Doncs ara, en aquesta gravació, s'estaria veient just el que esteu veient ara. I si ens anem així i posem qualsevol cosa, el que passarà és que s'està veient just el que esteu veient ara. Estaria compartint únicament la pantalla, però imagineu-vos que estem gravant i ho mostrem així. Doncs el que passarà és el que esteu veient, que tot el que mostrem es veurà en este tros, i així, en este cas, es veurà negre. Què més coses podem afegir? Per a veure o deixar de veure això, podem donar-li a l'ullet, i el que farà és ocultar-lo, per a si en aquest moment no volem veure-ho, ¿vale? Si ho ocultem, en la gravació, per suposat, també s'ocultarà. Què més coses podem afegir? Doncs botó dret, afegir, i altra de les coses interessants que podem capturar és captura de finestra. Amb això el que podem fer és capturar una finestra específica. Imagineu que venim a Google Chrome, imagineu que anem a fer un vídeo reaccionant a vídeos de YouTube, per exemple, no? Doncs obrim i posaríem així YouTube. Vale, sí. Però clar, direu, Aitor, si vols reaccionar a vídeos i vas a veure'ls tu també, realment també el que podries és estar mostrant la pantalla. Però sí, imagina't que jo estic reaccionant a vídeos, però en un moment donat vull posar una altra cosa damunt, però que no ho veieu vosaltres. Doncs aleshores, afegir, captura de finestra, posarem Chrome, i ahí està, ens captura. Així podem elegir les aplicacions que tenim obertes. En aquest cas jo sols tinc obert la de Google Chrome, a acceptar. I què passa? Que ara s'està veient això. Imagineu-vos que jo, doncs anem a veure este vídeo d'Ibai, per exemple. Silenciar, i ens posem així. Com veieu, s'està reproduint. Nosaltres realment tenim damunt la pantalla de l'OBS, no? Però la gent està veient, s'està reproduint el Google Chrome. Això tenim, això és una altra de les coses que podem fer. Imagineu-vos que voleu mostrar un joc.
doncs la llevem per ací i vendríem botó dret a afegir captura de joc. Li pujaríem a esta, posaríem el nom que volguérem, a acceptar, y así hi ha dos formes de fer-ho. La primera és capturar cualquier aplicación de pantalla completa. Ara, si jo obric un joc i està posat en pantalla completa, automàticament el captarà. Però si volem dir-li un en específic, pugem així, captura finestra específica, i quan li donem així a finestra, nosaltres obrirem un joc i apareixerà així. Acabem d'obrir Minecraft i és un joc que volem compartir, però no anem a jugar-lo en finestra completa, sinó que anem a jugar-lo, pues això, en mode finestra normal, no? I aleshores la primera opció de captura de joc no em valdria. Tendria que vindre a captura de finestra específica i així en finestra seleccionar el Minecraft. Com veieu, així li donem a acceptar i de primeres no ix. Sempre, per si, mira, ara m'estic que m'ha eixit. Doncs hauries de tocar-lo un poquet, tirar avant i arrere per a que t'ixira i aleshores ens venim així i ja posem com voldríem. Lo podem fer més gran, més menut, podem passar-lo així, podem fer que ocupe la pantalla sencera. Ara imagineu-vos que a banda de capturar el joc el que volem fer és mostrar la nostra cara, mostrar la webcam, ja que volem fer un contingut que siga més personal i per tant que la gent ens conega, val? Doncs ara li donem botó dret, agregar, dispositiu de captura de vídeo. Li posaríem així, per exemple, per aclarir-nos, no? Tots aquests noms no cal que els poseu igual que jo, simplement són noms que vos recomano posar d'una forma clara per a que vos aclariu quan tingueu que buscar aquest tipus de fonts. Li donem a acceptar i, en aquest cas, al millor posició vàries. Esta és la webcam del meu portàtil, bones, què tal? Mala cosa. Li donaríem a acceptar i ja la podríem fer, ja la tenim així, doncs la fem més menuda, la manegem a un costat, quan voleu canviar alguna cosa, venim així, punxem, per exemple, el de Minecraft, i ja podem canviar la de Minecraft. Que volem canviar la webcam? Punxem a la webcam i venim així, fem més gran, o més menut. I ja està, entendríeu així. Però tot no és suficient amb això, imagina't que vols posar una imatge, imagina que vols posar un logotip, un fons, doncs venim així, botó dret, afegir imatge. Doncs, per exemple, jo li vaig a passar, vull afegir el logo de Poblet. Doncs posa el logo Poblet, examinar i seleccionem en la carpeta la imatge que volem. D'acord? Aquesta és la imatge que vull acceptar i ja tenim aquesta imatge. Imagina que vull posar-la, doncs així al racó, doncs la puc posar ahí. Però no és suficient amb això, imagineu-vos que ara voleu posar un text que posa poblet.info per a qui vulgui entrar, doncs venim botó dret, afegir text. I li diem Poblet mateixa i així tenim com si fora les opcions d'un processador de text. Escrivim així, per exemple, poblet.info, ens venim a tipus de lletres i tindreu les fonts que tindreu instal·lades en el vostre ordinador per defecte. En el passatge i li vull esta. Vale, acceptem, nyas. Què més coses podem canviar? Tu veus ara sí, podem canviar-li el color, el fons, posar-li un contorn. Imagineu-vos, anem a posar-li així un contornet, doncs este taronjeta, el fem més gran, el contorno, vale, anem així, i una vegada li donem a acceptar, podem fer més gran o més menut això, i posar-lo així. Ara estem creant algo prou cutre, però és per a que entengueu les funcions que podem fer amb l'OBS, vale? En el pròxim vídeo aprendrem com fer dissenys de més qualitat amb altres aplicacions per a implementar en el propi programa. I bé, hi ha moltes més opcions, com veureu així, a l'hora d'afegir, podeu capturar que una entrada d'àudio o eixida d'àudio s'escolte justament soles amb aquesta escena. Veieu que així tenim l'àudio per defecte que tindrem en totes les escenes, que és el micròfon i l'àudio d'escriptori, però podem afegir que un àudio concret sols s'escolta en aquesta escena i si m'anem a altres, si no posem este, doncs no estiga. Podem fins a reproduir un vídeo en font multimèdia, posem així vídeo, seleccionem el vídeo des de l'ordinador i tenim, per exemple, este vídeo que tinc jo del Pseudos Modinar, d'acord? Podem fer-lo més gran o més xicotet i podem, des del propi OBS, dir-li si volem tirar més avant o més enrere en el vídeo. Si és que volem reproduir, ja vos dic, un vídeo des del vostre ordinador i el que no voleu és compartir la vostra finestra sencera, perquè sí, podríeu compartir la finestra sencera i reproduir el vídeo en el vostre ordinador, però ara mateixa, fixeu-vos tot el que n'hi ha així damunt, està el Minecraft i està este vídeo i nosaltres realment tenim obert l'OBS, per lo que podem estar fent el que vulguem i s'està reproduint això, s'està veient este requadre en el nostre directe de Twitch. I com a últim, dir-vos que podem aplicar filtres a totes aquestes fonts que estem afegint. Imaginem-vos el vídeo, li donem botó dret, filtres, i així com veieu, tant filtre d'àudio com filtre de vídeo. Així tant d'àudio si és que volem tocar-li alguna cosa i filtre de vídeo. Imagineu que volem tocar-li, jo que sé, imagina que tinguérem un croma, no? Bueno, volem retallar-lo.
podem fer així diferents opcions que ja són coses més concretes si voleu posar-vos al lío. Imagineu-vos, per exemple, que esteu mostrant així el Chrome, l'habilitem i el puig dalt de tot. Veieu, si algo està baix, el que passarà és que no es veurà. Així està el Chrome, tornem a ser l'OBS, ja el tenim així. Però imagineu-vos que no voleu que es vegi aquest tros de dalt perquè queda lleig. Doncs podeu fer dues coses, o vindre's botó dret, filtres i recortar, o vos aneu a alguno d'estos cantons, no cantons, sinó dels costats on està això per a canviar el tamany, i manteniu la tecla Alt de l'ordinador que teniu a l'esquerra de l'espai. Doncs mantenim, pulsem així i podem retallar-la. A banda de canviar el tamany de forma normal així sense tocar res, si és que vols retallar alguna cosa pots mantindre l'Alt i anar-te'n a una d'aquestes i pam, i de repente pues, ja no se veu això tan lleig de dalt. Però bé, aquesta és una escena amb moltes bogeries. Imagineu que voleu tindre una altra escena preparada on sols estigui a la vostra càmera. Doncs venim així a l'esquerra, botó dret, afegir i posem càmera. Com veureu, comencem en una de 0 mentre esta segueix estant guardada. Venim així a esta càmera, botó dret, afegir, dispositiu de captura de vídeo i així com veieu ja tenim existent la webcam perquè ja la hem configurat en la d'abans. Això és, afegim així i afegir. Me poseu lo gran que vulgueu. I imagina que voleu fer, tocar-li filtres, botó dret, filtres, i així podeu tocar per a correcció de color o algunes coses que vulgueu. També podeu tocar els propis ajustos de la webcam donant doble clic i així en configuració de vídeo ens trau el panell que tenim per a configurar la pròpia webcam. Però ja vos dic que aquestes són funcions més específiques si és que volguereu tocar-les. Però imagineu-vos que jo vull posar algo de fons, que no us veig això tan trist. En el pròxim capítol aprendrem a posar una imatge personalitzada, però jo vull posar una a internet. Venim així, posem així, arròs al forn. La busquem, ens anem a imatges, anem a posar que sigui una imatge en potència, no? Pues venim a eines, mida, i la posem que sigui una imatge gran. I vull posar esta imatge, doncs venim així, la descarreguem, la imatge, i ara una vegada descarregada ens venim a OBS, afegir, botó dret, afegir, imatge, arròs al forn, pam, la busquem, i ara ja la tenim, l'obrim i com veieu està ahí, però està damunt teu, Aitor, què has de fer? Doncs com veieu, ja vos he explicat abans, però sí tenim les capes, i és que webcam està per baix d'arròs al forn, i si vull que estigui per dalt, doncs la he de mantindre i pujar dalt. I l'arròs al forn, puc punxar-li i fer-lo tot lo gran que jo vulgui i ja tenim, que fam, m'acaba d'entrar, un arròs al forn tremendo baix nostre. Que tu vols fer-te més menut, vols que sigui una webcam quadrada, doncs pots punxar així, mantindre l'alt i retallar, per exemple, això i això. I ja no es veu tan lleig, si és que te semblarà lleig, pum, i te poses així, o te poses en tot el centre de la pantalla. I ja vos dic, quan creem una nova escena, venim així, nova escena, pues escena 2 mateixa, no? I anem a afegir alguna font, com per exemple pot ser una altra imatge, però volem la mateixa, veureu que li donem imatge i ja tenim eixes que teníem abans. I és que sí, cada vegada que anem a afegir alguna cosa en alguna escena ja ho tindrem predissenyat així, podem posar-li, per exemple, una d'arròs al forn, i podem posar un text així, text, i podem dir-li ja que sigui el propi de Poblet que hem creat abans. I ja se mos trauria en la mateixa configuració que hem fet abans. Per suposat, podem crear totes les fonts que ens puguem imaginar, així no hi ha cap límit, l'únic límit és el teu ordinador. I fins així este vídeo on ens hem familiaritzat un poquet més amb el tema de les escenes. Amb este ja sabeu que podeu configurar tantes com vulgueu, una per a que sols siga a modo entrevista, una per a que sols estigui a la vostra càmera, altra per a que estigui al Minecraft, altra per a que estigui al Minecraft i la vostra cara. Podeu fer tantes situacions com vos imagineu, però ho hem fet d'una forma prou bàsica. En el pròxim vídeo el que aprendrem és a fer dissenyets, a donar-li aquest toc personal i de qualitat per a crear imatges i dissenys que puguem implementar en l'OBS Studio i per tant guanyar un poc de qualitat en els nostres directes, no? Que es veja algo realment xulo. Així que espero que vos hagi servit, que vos hagi sigut d'utilitat aquest vídeo. Sabeu que podeu suportar-me en la meva ixeta, ytv.ixeta.cat, per suportar totes aquestes mogudes que fem tant al meu canal com a Poblet. I bé, trobar-me per les meves xarxes i les xarxes de Poblet. No deixeu de visitar-nos, una abraçada i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!